rituals agraris de la prehistòria, danses pírriques gregues o el ball d'espases. Són tres de les versions sobre l'origen del ball de bastons. La dansa popular avui estesa arreu de Catalunya porta 10 anys picant pedra a Cardedeu. La colla bastonera va néixer l'any 2005 amb l'objectiu de potenciar la cultura popular dels països catalans a Cardedeu. Fa 10 anys l'Escallot ens va demanar fer un taller pels joves per aprendre una mica de ball de bastons. I a partir d'aquest taller va sorgir la idea de continuar i fer una colla. Va ser una cosa nova en el seu moment perquè no n'hi havia hagut mai i jo crec que va agradar. Va agradar i clar, la mostra és que s'ha anat fent més gran, més gran, més gran i més gent. I això vol dir mostra que ha agradat. I per celebrar els 10 anys vam voler convidar totes les colles de la comarca, que quan nosaltres vam aparèixer fa 10 anys érem els de Granollers, els Quico Sabater de Sant Celoni, i llavors nosaltres, ara hi ha doncs, Cànoves, Vilamajor, Canovelles, i això vol dir que també és una cosa que va, bueno, en van sorgint de colles noves. A ritme de flabiol i tamborí despertava la plaça de l'Església, i és que la colla bastonera de la vila està d'aniversari. Enguany porta 10 anys ballant a plaça. Per celebrar-ho, les colles de Granollers, Cànoves i Samalús, Sant Antoni de Vilamajor i Canovelles van estar convidades per celebrar els 10 anys d'història. Un cop les colles van fer la ballada, la colla de Grans de Cardedeu entrava picant a plaça amb una ballada que comptava amb la presència d'antics membres de la colla de bastoners de Cardedeu.